Hola, bon dia a tots i a totes. Estem ací en Ràdio Mirambó a la secció Converses fora de classe. Converses fora de classe són entrevistes amb gent del poble i amb gent de l'àmbit cultural i social. Nosaltres som Malak, Lleó i Yasmin, de la classe de 5è. Avui tenim l'orgull d'entrevistar a Xavi Arias, baixista del grup valencià Espencat. Espencat era un grup musical valencià, més concretament de Xaló a la Marina Alta. El seu estil s'ha basat en l'ska, el reggae i el drum and bass. Va fer ballar a tota una generació. Va ser una de les bandes referents del País Valencià. Com uns dels grups que desafiaren la cultura institucional per contingut crític de la seva obra. Comencem! Quan caminaven per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminaven pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor bastíem la resistència. Per camins d'estar sembrada... Bon dia, Xavi. Com estàs? Nosaltres estem encantats de tindre't ací, a Ràdio Mirambó, a Converses fora de classe. Molt bé, estic encantat, de veritat, d'estar així amb vosaltres i és un orgull estar en una ràdio. Per a mi la ràdio sempre ha sigut una eina molt xula de cultura i m'ha amat molt d'ella, de veritat. Per començar, com i quan vas començar a fer música? I per què vas triar tocar el baix? Doncs jo tinc una història musical un poquet diferent de la resta de músics. Jo abans de ser músic he sigut públic. He anat a veure concerts, he estat... rodant amb els meus amics, amb els pares i de repent van començar a crear un grup de música que eren 4 persones i jo no tocava cap instrument. Jo vaig començar escrivint lletres i tocant la pandereta en un local d'assaig i Kiko, que era el cantant, estava en el baix, se'n va anar a Anglaterra i em va dir: vols provar en el baix? Jo me'n vaig a Anglaterra i el baix es queda així parat. I vas dir, doncs provaré. I la veritat que a dia d'avui porto més de 30 anys tocant el baix i és un instrument que m'encanta i que no pararia de tocar-lo mai, la veritat. Anant al tema d'Espencat, com i quan vas conèixer a tots els membres del grup? Com i quan es va formar? Els inicis d'Espencat són molt... com t'ho diria jo? És com juntar-se una colla d'amics per passar-ho bé. Va néixer en aquest esperit, la veritat. No esperaven fer gires ni coses com el que vam arribar a fer. O sigui, va ser una eina de treure coses que pensàvem nosaltres que podríem extendre a altres persones. Problemes que n'hi havia en la gent, als llauraors del nostre poble, que no podíem viure dignament dels seus conreus. Vivíem en un moment que la cultura, sobretot agricultura, va ser un dels primers temes del primer disc, va ser un poquet apartada, no? I per ahir van intentar treure eixa crítica que pensaven nosaltres que podien fer-ho millor les institucions i altres esferes dins del món rural. I com vas aplegar triar el nom d'Espencat? Doncs el nom d'Espencat n'hi havia diverses opcions i quan van triar el nom d'Espencat era com una barreja de... Sabeu el que és l'espencat, veritat? És un menjar que conté tomaca, esbarzínia, moltes classes de verdura i com cada uno venia d'un estil diferent, el Cauet, el bateria, era més de la xaranga, jo venia més d'una cultura un poquet més rockera, el Pep, el guitarra, sempre estava en ritmes jamaicans, i després Ximo de Llibre, el primer cantant, era més una vessant poètica, més en la guitarra i fent de cantautor. Aleshores era un espencat musical i d'ahir va sorgir el nom. Pel que fa al vostre estil musical, com el descriuríeu? Doncs el que et dic, va ser com una barreja. Sobretot als inicis va ser, ens agradava el rock, el ska, el reggae, el funky,
i després van anar evolucionant cap a un sentit, el que escoltaven una miqueta en aquells temps també, més fent sons electrònics, barrejant-los en sons un poquet més moderns, i la introducció del segon cantant, que va ser Ivan, de Pego, que va introduir una part molt rapera, i aleshores per ahir van decidir ja agafar el diguem, estil hip-hop electrònic, que és el que ens va marcar els últims discs. I quina és la teva cançó preferida del grup i per què? Doncs a mi m'agrada molt, n'hi ha diverses, però la distància és un tema que a mi em posa els pèls de punta. L'últim segon també, i quan caminaven òbviament és un tema que el tens en el cap sempre, són diversos dels temes molt importants. També l'herència va ser un tema molt que ens va marcar molt. Va col·laborar Xavi Sarrià en aquest tema, que per a nosaltres era un referent, que era el cantant d'Obrim Pas, i la veritat és que aquest tema el tenim gravat a foc també. Quina cançó va ser la més difícil de crear? Per què? Doncs depèn de si és a nivell de lletra o a nivell de música, perquè la part meua és a nivell música. A nivell musical n'hi ha hagut cançons com te diria jo? N'hi ha hagut cançons que li han pegat massa voltes. I a lo millor per pegar-li massa voltes no han quedat tan boniques com haver-les extret de nosaltres mateixa tan naturalment. No volíem fer-lo tan treballat que al final va perdre la seva essència. No? I dins d'aquest disc, Essència, n'hi ha diverses cançons de Xina que van costar. Sobretot n'hi havia una en concret, la de Futur Nuvolat, que era un Balkan que li van pegar 1000 voltes i al final van fer una estructura super diferent a la que estem acostumats i bueno, va costar d'encaixar dins de l'estil Aspencat perquè era molt balcànica. Què vos va inspirar a l'hora de fer les vostres cançons? Com composàveu les cançons? Quantes en van fer en total? No sabria dir-te quantes cançons van fer en total perquè n'han quedat moltes descartades, però coses que ens inspiraven és les injustícies socials, sobretot. Ens tocava molt a prop moltes històries que han anat coneguent al llarg de les gires que hem fet en el grup. Han conegut molta gent, ens han contat els seus problemes que tenen a nivell social, a nivell de llengua, a nivell econòmic també, per altres parts. I com et dic, tot va començar una miqueta en crítica sobre l'agricultura i els nostres iaios, com ho duien, quines dificultats tenien per a poder dur a terme el seu treball, però després va, com bé li vas parlar abans a Miquel, el nostre cantant Kiko es va documentar d'una manera increïble i va aconseguir fer-nos a nosaltres un poquet més esculturitzats de lo que ja estàvem, perquè veníem d'una vessant molt d'Obrim Pas, molt de Gossa, escoltàvem molta música catalana i això ens ha marcat molt a l'hora d'escriure les lletres. Pensem que la cançó té que ser una eina per a transmetre injustícies o veritats que no es diuen de normal pel carrer per por a no ser reconegudes o a no estar dins de lo que és l'àmbit social actual. Quant de temps va durar el grup i per què es va dissoldre? Van ser 12 anys. 12 anys 11 anys molt xulos i l'últim, el 12, va ser prou a flor de pell. Els últims concerts van ser molt emotius. Recordo els primers que eren molt festius perquè anaven a passar-nos-ho bé i anaven de poble en poble i era com anar-te'n de Pasqua amb els teus amics. Era una cosa que agarrem la furgoneta i monem 12 que eren a l'inici, monem a dormir en llocs que ens acollien inclús en cases d'amics, en casals ocupats, han dormit en albergues i bueno, han conegut molta gent d'altres grups. I després,
quan ja van fer les altres gires, que era això impensable, que van poder arribar a tocar a Madrid, a Galícia, en Andalusia, en Bilbao, poder eixir a Alemanya, a Croàcia, a França. Això va ser increïble, no? La veritat és que no pensaven a poder aplegar a tanta gent cantant en valencià i bueno, Obrim Pas ja va obrir pas en aquest aspecte i van poder fer una gira internacional i crec que això també ens ha permès obrir un poquet el camp de vista de que el valencià no només s'escolta, la música en valencià no només s'escolta així, s'escolta per tot arreu. Quin tipus de música escoltes en el teu temps lliure? M'agrada escoltar de tot. Soc un músic que no li faig diguem cap de censura a cap tipus de música. Sí que és veritat que m'agarren com estils, no? A lo millor agarre un grup i m'entra la lletra o m'entra el ritme i estic en bucle escoltant-lo. Però m'agrada escoltar de tot. Últimament estic escoltant molta cúmbia que no havia fet mai. Continuo escoltant reggae, que m'encanta, i música en valencià sempre estic a l'última. Per la meva feina tinc la gràcia, no, de que molta gent m'envia les seues històries musicals i m'agrada estar un poquet a l'última en el que és el talent que tenim així al nostre país valencià. Actualment tens relació amb la música? Toques pel plaer o tens algun projecte nou? Pues diverses coses. Sí que em dedico a la música, acabo de llançar una nova empresa d'esdeveniments musicals, em dedico a fer produccions i prepare el que són els concerts a nivell d'organització. Si n'hi ha que fer un concert, fa falta un escenari, fa falta un equip de so, fa falta pues, unes valles perquè no es mescli el públic en el que és la resta del poble, pues, tot això estic fent-ho. I a part faig una miqueta de pare musical dels grups. Tinc una experiència de més de 20 anys tocant tant en Espencat com en d'aquí d'Arria, que vaig estar 3 anys en Galícia, que m'aporta poder donar-los a ells unes directrius de que no estiguem tan patidors. A voltes estan més patint que disfrutant de lo que és el seu projecte, i és important que disfruten del seu projecte i que tinguen un camí a recórrer i que aquest camí siga bonico i els aporte vida, que al final és de lo que es tracta, de que la música ens dona vida. I la pregunta més important, quan tornareu als escenaris? Això és una pregunta que no depèn de mi, realment, perquè jo estic dins de la música. A mi em suposaria poc. Jo estic tocant ara mateix en 2, d'ací perquè començaré a tocar en 3 grups. Uno per plaer total, que és Gin Jazz, un altre que és La Llavor, pel tema de contactar amb la gent jove, una miqueta els músics joves que coneixen un poquet el nostre estil d'Espencat per a poder traslladar a altres generacions. I l'últim grup en el que entraré a tocar, no vull desvelar-ho, però és molt latino, molt cúmbia, molt bailongo i aneu a passar-s'ho superbé si veniu a veure'ns. Bé, Xavi, moltes gràcies per vindre a Converses fora de classe. Fins ací l'entrevista i esperen que hagis estat a gust. Sí, molt a gust, encantat d'estar amb vosaltres i res, recordeu que vosaltres sou la flor de la llavor que varen sembrar. Així que endavant en la nostra cultura, la nostra llengua i en la nostra música. Sou el futur. No vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Fins ací, Converses fora de classe. La teua secció d'entrevistes favorita. Adeu, ens veiem prompte. A la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, hi ha poemes d'amor, vestim la resistència. Fins un nou combat.